començar, sí? Molt bé, doncs, bona tarda. Gràcies per haver vingut aquí a la parròquia de Sant Pere d'Octavià per escoltar un diàleg que farem aquí amb la Sílvia, que crec que us agradarà i que serà molt interessant i que descobrirem molts aspectes que segur que no coneixia. Tenim la sort de tenir una feligresa des de fa un any com la Sílvia. Aquí a la nostra parròquia tenim molts diamants i moltes gemes que hi ha per aquí. I mireu, la Sílvia, ella és llicenciada en Biologia, per tant, diguéssim, tot aquest camp de la ciència forma part del teu ADN, de la teva formació. També ella és teòloga, és doctora en Teologia, vull dir que i no hi ha tantes dones laiques així teòlogues, vull dir que això també és una cosa molt maca i destacable. Després ella va agafar també com la vessant aquesta més de l'ecologia i de la part ambiental, tens un postgrau en educació ambiental i després ella és professora a la Universitat Internacional de Catalunya i és la directora de Cooperació i Desenvolupament Sostenible de la UIC i també ha fet un projecte de recerca que és molt maco, que es diu Si participen les comunitats religioses presents en Catalunya en la cultura climàtica. Per tant, és un tema que el té com molt estudiat i ella també forma part del grup Laudato Si d'aquí de la parròquia i també té moltes publicacions científiques, més de 40, 2 llibres sobre el tema de sostenibilitat. Per tant, diguéssim, és una persona que d'aquest àmbit en saps molt. I això hem d'aprofitar-ho. Aquí a la parròquia sabeu que tots els carismes els aprofitem. I molt bé, farem una mica en plan així com entrevista, i una primera pregunta que et volia fer, clar, és el tema ecologia i església, és un tema que últimament se'n parla més, el papa també diu que hi va tenir com una conversió a l'ecologia amb el diàleg amb els bisbes de Brasil, però també volia saber, és com una moda dintre de l'església, aquest tema de sostenibilitat, cura per la creació, és una cosa que potser és més anterior, està més en l'ADN del cristianisme. Com ens ho explicaries, això? Bé, primer de tot, gràcies aquí per convidar-me, perquè jo normalment no parlo des d'aquests escenaris, sí que parlo en públic, però no habitualment des d'una església, però moltes gràcies. Penso que és veritat que a vegades es diu això, que sembla com una moda, que ara s'està parlant molt, però en realitat, i de fet fa uns dies el papa va escriure un missatge dintre el temps de la creació que aquest any l'ha escrit juntament amb el patriarca Bartolomé I, ortodoxa, i l'arquebisbe de Canterbury, anglicà. Llavors és el primer missatge dintre el temps de la creació com de 3 líders religiosos, molt ecumènic. Llavors, en aquest missatge diu que és molt cristià, o sigui que està a l'ADN de l'Evangeli, el tema d'administrar bé els béns. O sigui que diu, és que a l'Evangeli hi ha moltes paràboles, la paràbola dels talents, la paràbola del fill pròdig, que dius, malbarata tot el que té, no aprofita, que ens ajuden, ens conviden a fer una bona administració del que Déu ens ha deixat, o sigui, del que tenim, de la creació. Per tant, no és una moda. Podríem dir que és que començaria en el Gènesis i clarament en el Nou Testament amb Jesucrist, Jesucrist ens inspira i ens ajuda i ens parla de fer un bon ús de la creació. Què passa? Que potser... El que passa que jo crec que últimament és quan hem tingut més això d'aquí, i també, ara tenim una conversa també com aquest temple, també em deies, que... Sí. No, és que a mi, efectivament, a mi em sembla que aquest exemple on estem ara, Sant Pere d'Octavià, monestir de Sant Cugat, és un exemple de sostenibilitat, perquè les persones que van construir això, està clar que no pensaven en si mateixos. O sigui, pensaven que durant molt de temps, molts segles, moltes persones poguessin aquí dintre pregar, ser un lloc de plegària, que ens ajudés a estimar més a Déu i als altres. I jo crec que és aquesta visió de treballar pensant, fer un bon ús dels recursos, però sempre pensant en els altres, altres persones, altres generacions. I jo pensava clarament, el monestir
va ser sostenible, és sostenible, no? Continua i moltíssims tots nosaltres. Estava molt millor, no? I jo te volia preguntar una mica com la recepció d'aquesta encíclica tant a dintre de l'Església com a fora de l'Església, no? O sigui, ha costat, és un tema... Tu que diguéssim, que el tractes, que... Efectivament, sí. O sigui, jo penso, bueno, a mi em crida l'atenció la recepció, no? Per exemple, a nivell publicacions científiques, persones, podríem dir, influents, que parlaven, doncs parlaven des de cantants, activistes, ecologistes, o sigui, persones molt diferents deien que bé aquesta encíclica, no? I en canvi va trigar una mica que també dintre l'Església es comencés a parlar més, no? I bueno, penso que això, bueno, gràcies a Déu, no? va canviar, no? I bueno, també dintre l'Església s'han fet coses, no? S'han fet moltes coses, perquè també el Sant Pare va crear un dicasteri, que això sí que és nou, un dicasteri de desenvolupament humà integral. I dintre d'aquest dicasteri hi ha una part d'ecologia en aquesta visió també integral, no? I bueno, s'han fet moltes coses, s'ha fet l'aniversari de la Laudato Si, va ser el 2020, no? Tot l'any va ser l'aniversari, ara hem començat uns 6 anys de reflexions sobre la Laudato Si, s'han fet, doncs, hi ha una xarxa mundial, Laudato Si, bueno, ara mateix, el dia 4, no? Quan s'acaba el temps de la creació, hi ha un congrés a Roma preparant la cimera de canvi climàtic de Glasgow. La COP26, la cimera de canvi climàtic, es farà al principis de novembre a Glasgow, llavors el Vaticà ha convocat un congrés que es diu Ciència i Fe. Llavors, per una banda, hi ha líders religiosos, i a més també d'altres religions, i per altra banda, científics, no? Llavors és, bueno, fem sinergies entre la fe i la ciència, això no, per un altre cop el mateix, per tenir cura al planeta, no? Per veure què fem per cuidar el clima com un bé comú. Suposo que el Papa també, diguéssim, perquè no sigui un tema, clar, a les esglésies parlen de molts temes, no? Perquè no sigui un tema que passi, per això fer també el temps de la creació, no? Que és, bueno, per cada any recordar aquest temps, no és un temps litúrgic, no? Però dura un mes, vull dir que és un temps llarg, no? Com per dir, aquest és un tema que el Papa ara vol així, doncs, com anar-lo promovent, no? A vegades també, diguéssim, perquè això potser era més fa uns anys, però hi havia una certa com suspicàcia de si tot el tema aquest del canvi climàtic científicament, diguéssim, és tan exacte això d'aquí, o ara, clar, perquè a vegades diem, bueno, ara tenim riuades, tenim coses d'aquestes, i bueno, però tota la vida hi ha hagut riuades, i podem recordar, riuades aquí importants, o diguéssim, o comportaments meteorològics com una mica fora de l'ordinari, però, o sigui, és tan exacte això d'aquí? Vull dir, o és una apreciació... O sigui, quina fiabilitat científica té tot aquest tema del canvi climàtic i aquests punts de no retorn que es parlen, no? Què ens diries d'això? No, efectivament, el canvi climàtic és un tema molt polèmic, no? Perquè té moltes implicacions també a l'economia i llavors, clar, hi ha moltes persones negacionistes, o sigui que no volen admetre que hi ha canvi climàtic, no? Ja, de fet, fa anys, l'any 88, es va crear una comissió d'experts sobre meteorologia i que es diu el Panel Intergovernamental de Canvi Climàtic, o sigui, les seves sigles és l'IPCC, i llavors està format per científics, experts en meteorologia, físics, matemàtics, estadístics, molts científics diferents d'arreu del món, i periòdicament van publicant informes, i en aquests informes són evidències científiques de l'augment de la temperatura. Llavors, el que diuen en aquests informes és que sí que és veritat que el planeta ha tingut canvis naturals de clima, perquè hi ha hagut glaciacions i ara no estem en una glaciació, o sigui, hi ha hagut canvis de clima, però el que diuen és que està científicament comprovant que sobre aquestes variacions naturals que hi ha, el calentament, l'escalfament global que hi ha ara mateix és causa humana. I això van publicant periòdicament i l'últim informe ha sigut aquest estiu, el 9 d'agost, va ser publicat la primera part del 6è informe. Llavors ara diuen que el canvi climàtic, o sigui que l'escalfament ha sigut d'1 grau centígrad.
perquè ho calculen des de l'any 1850, quan comença la revolució industrial, l'era industrial, fins al 2005. Podríem dir, en aquest segle i mig ha pujat 1 grau la temperatura, global, la mitjana. Clar, a vegades pensem, 1 grau no és tant, no? Però és que, clar, hi ha un autor que diu, és que no és el mateix tenir 37 graus de temperatura cadascú de nosaltres que 38, no? Una cosa és febre, no? I clar, el canvi climàtic és aquest escalfament global, però el que passa és com que el clima es torna boig, que és una miqueta també el que hem vist aquest estiu. Aquest estiu hem vist des de les inundacions, aiguats, inundacions a Alemanya, Bèlgica, Holanda, molts fenòmens, també a Espanya, molts fenòmens que estan vinculats amb aquest escalfament global. Llavors just es va fer aquest panel intergovernamental per assegurar que no està barrejat amb la política ni amb interessos econòmics, sinó que podríem dir que és neutre, que és científic. De fet, el papa, a l'inici d'aquesta encíclica de la Laudato Si, doncs, ell per fer-la diu que va reunir, diu reuniu-me científics de tot el món i que ens diguin què és el que és segur, què és el que ara ja és factible. I diu, a partir d'aquí farem una reflexió més de tipus moral, espiritual, teològica, filosòfica, sobre aquest tema. I això també és un moment maco també de diàleg ciència i fe. O sigui, quan la fe, clar, per poder fer una opinió sobre aquest tema ha d'escoltar el que ens diu la ciència. A vegades, clar, és veritat que si la gent que ens està escoltant, tots volem tenir cura de la casa comú, del nostre planeta Terra, però a vegades, clar, ens queda com tot, clar, què puc fer jo per baixar un grau? O sigui, saps? Com algo que queda tan fora del nostre abast que sembla que no podem fer res, no? I clar, però tu, part dels teus estudis i part de... és com educar, com aquests petits canvis que poden fer grans canvis, no? Què ens diries sobre aquest tema? Clar, és que ens passa això, que pensem, és insignificant, no? Si jo faig un canvi és insignificant, no? Doncs avui mateix, jo he fet classe aquest matí i llavors un grup d'estudiants estaven fent un treball de recerca sobre canvi climàtic i aigua. Llavors estava parlant amb un grup petit, que eren 3 noies, i llavors elles m'han dit, nosaltres, jo pensava això, canvi climàtic i aigua, com el canvi climàtic està produint, això, que hi ha inundacions o hi ha sequera, i elles ho havien pensat al contrari, deien, el consum d'aigua, jo quan obro aigua de la meva aixeta i surt aigua, aquesta aigua, quines despeses el planeta està produint? No sé si m'explico. Deien, quin impacte ecològic, o sigui, quines emissions de gasos d'efecte hivernacle està suposant i quina despesa econòmica. Llavors deien, clar, jo si per exemple em rento els dents o em dutxo i estic molta estona i tal, doncs cada gota compta. Llavors deia una noia, deia, és que jo avui ja m'he dutxat diferent, Llavors penso, a vegades són coses molt petites, perquè dius, quina tonteria, una dutxa ràpida, però clar, aquesta noia que és futura mestra, està fent tercer d'educació primària, a la imminent acabar la carrera, penses, quina repercussió tindrà? Segurament, no podem mesurar-ho, però la repercussió de les nostres accions té repercussió, podem contribuir a millorar el planeta, no només per al nostre comportament i exemple, sinó com la nostra petita contribució. El papa diu una cosa que a mi em sembla molt maca, molt interessant, que és la capacitat de sortir de nosaltres mateixos, com l'autotranscendència, o sigui que seria com sortir de la bombolla. Llavors, si cadascú de nosaltres pensem, aviam, penso jo, de la roba que jo faig servir, de l'energia que consumeixo, de l'aigua, els residus que genero, tot. Com intento tenir cura al planeta? Si jo, cada cop que faig qualsevol cosa, penso en els altres, doncs ja m'està ajudant a mi, o sigui, jo estic sent millor persona, o sigui, m'està ajudant a pensar en els altres, Jo penso que això ja contribueix. I després, encara que a vegades no veiem així com impacta, perquè dius, quina tonteria, podríem pensar, això és que científicament no té impacte, però sí que hi ha impacte, Per exemple, jo crec que va ser molt il·lustratiu el cas del forat de la capa d'ozó. Fa uns anys parlàvem del forat de la capa d'ozó,
Llavors es va descobrir científicament que hi havia uns productes, els clorofluorur carboni, que aquests productes, quan pujaven a l'estratosfera, desfeien en l'ozó. Llavors, aquests productes es van eliminar. De fet, no sé si recordeu, però fa uns anys que, exacte, els sprays posava no destrueix la capa d'ozó. Doncs va ser primer ciència, després polítiques, després canvi de tota la ciutadania i s'ha recuperat la capa d'ozó. Ara no hi ha forat de la capa d'ozó. Per tant, els problemes es poden resoldre i podem posar el nostre granet de sorra. Aquest és un bon exemple, perquè era un tema que es parlava molt i ara ja no parlem de la capa d'ozó, per tant és una cosa que es pot millorar, no? Sí. I tu parlaves, hem parlat una mica com del papa, però clar, diguéssim, està el papa, està nosaltres, aquí diguéssim les persones particulars, però després també tenim les parròquies i també moviments i organitzacions cristianes, no? O sigui, hi ha hagut un moviment d'algunes parròquies que s'han estat així consumant. Ens pots explicar una mica d'aquestes iniciatives? Sí, hi ha tota una xarxa que es diuen ecoparròquies solidàries. Llavors, almenys està aquí a Catalunya, però altres autonomies tenen altres xarxes, i de fet hi ha una xarxa mundial, Laudato Si, però llavors és molt maco perquè la idea de fons és que arribem més lluny junts que per separat, i que inclús en la reflexió, en l'estudi de la Laudato Si, segur que entre tots li podem treure més suc. Llavors és aquesta idea de col·laboració entre nosaltres. Llavors, per una banda, cada comunitat, per exemple, aquí a Sant Pere Octàvia, cada comunitat pot haver-hi grups de reflexió o accions, com viure el temps de la creació, però després també entre les diferents comunitats, o sigui, com entre les diferents parròquies, pot haver-hi col·laboracions. I aquesta xarxa també facilita com eines, eines de formació, recursos. Jo crec que és aquesta idea com de sinergies entre uns i uns altres i depèn, la iniciativa va sorgir com de justícia i pau i després hi ha moltes parròquies, per exemple, aquesta mateixa. Aquí tenim un grup molt actiu, el grup Laudato Si de la parròquia, i això també suscita, per exemple, avui m'ha enviat un WhatsApp d'una senyora que jo conec de Terrassa, no sé si ha vingut al final, perquè deia: ostres, això m'agrada molt i m'agradaria també a la meva parròquia també com formar un grup d'aquests, podia venir, conèixer què feu i tot això, i això es va extenent. Inclús, per exemple, a les parròquies, jo tinc un projecte aquí, però encara que vaig fer un càlcul amb una empresa del tema de les plaques solars. Dic, si a la casa Bacial poséssim plaques solars, perquè les esglésies tenim una cosa molt positiva, que diguéssim, cada església antiga està orientada cap on surt el sol, i per tant tota aquesta part d'aquí està orientada cap al sud, i tenim grans taulades orientades cap al sud. Doncs només la taulada de la casa Bacial, si poséssim plaques solars, tota la llum que gastem a l'església i a la casa Bacial, tota durant un any la podríem fabricar. O sigui, tindríem zero emissió de CO2 per la... Clar, és un petit canvi, però que és molt important i que maco. Tenim un problema que aquesta església és un vecín, que vol dir que és a nivell de patrimoni el màxim, i la llei actual catalana no permet instal·lar aquestes coses, però suposo que les lleis posteriors això serà una cosa que aniran com canviant. O sigui que això... És a dir, que aquest grup de Laudato Si apreta, anima i són molt actius, estan molt així. I és un grup obert, que tothom qui vulgui pot participar. I tu que hi participes una mica, a veure, ens pots explicar en particular el nostre grup aquí de Laudato Si, què heu fet, què esteu promocionant? Jo, de fet, com has dit, jo he arribat fa poc a Sant Cugat, o sigui que no fa molt, i a més vam començar, estàvem en la pandèmia, però de fet fa molt poc ens hem conegut així directament, jo almenys, perquè ens coneixíem per pantalla. Però en realitat és un grup que el que intenta és reflexionar sobre la Laudato Si, té com diferents línies que no sé si es projecten ara a la pantalla, i que estan també a la pàgina web de la parròquia, que és, per una banda, i jo crec que és el fonament,
aprofundir en la teologia de la creació, no? Que abans comentàvem que és com les motivacions profundes, no? De per què tenim que tenir cura del planeta. No? Jo això d'aquí, bueno, amb l'autor que vaig fer la tesi doctoral, no? Doncs ell era dels anys 90, o sigui que ja fa una mica abans, no? I Dennis Edwards sempre deia, no? Per fer una bona ecologia cal una bona teologia de la creació. No? I va ser un home que realment va aprofundir molt en aquest tema, no? Per veure doncs, no, que Jesucrist és el creador del cosmos, no? O sigui, que cada espècie també és un reflex doncs, de Déu i té moltes implicacions, no? La teologia de la creació i a vegades no es coneix tant la teologia de la creació i aquest és un dels aspectes. No? Clar, o a vegades la creació ens sembla com, no sé, com una cosa molt maca, però ho veiem, no sé, quan sortim un paratge natural o aquí a Collserola, però és que la creació és l'aire que respirem, és l'aigua, tot és creació, no? Vull dir, aquestes flors, tot és creació. I el que portem a sobre també surt de la creació, potser transformat, no? Però la roba doncs, potser és cotó, no? I clar, potser a vegades no veiem aquesta connexió tan directa, tan propera, no? I per això penso que és important fer una teologia de la creació, però aprofundint, no? I veient també les seves conseqüències, no? Un altre aspecte molt maco, no? Que es vol aprofundir i que té a veure també amb aquest edifici, no? Són com l'origen d'aquest edifici, no? Que era un monestir benedictí, no? Llavors com anar una miqueta a l'esperit benedictí i en aquesta línia jo crec que també és molt interessant tota la reforma que s'ha fet a Poblet, no? Que en realitat el que avui havia d'estar aquí era el pare Lluc Torcal, no jo. Bueno, a Poblet, el que abans era el prior de Poblet, el pare Lluc Torcal, doncs deia, bueno, Sant Benet, quan va crear l'ordre benedictina, pensava dels monestirs que estiguessin en llocs que poguessin ser autosuficients, que no depenguessin dels reis o de la política, sinó que tinguessin aigua, una sínia, un hort, no? Llavors deia, bueno, doncs això va ser al segle VI, però ara al segle XXI hem de fer com la lectura d'aquest esperit, però al segle XXI, no? Que en el fons seria això, que sigui sostenible, no? Llavors, bueno, doncs és un altre dels punts de reflexió, l'esperit benedictí del monestir. Després hi ha també tot un compromís social, no? També una part espiritual, no? De tota com la vessant més espiritual de... Clar, que deia que hi ha una part, el tema de la sobrietat. Viure amb sobrietat és una cosa molt cristiana, no? I amb el que necessites, no? O sigui, donar el que li fa falta, no? I per tant, aquest esperit, o sigui, si no hi ha un cor sobri, és molt difícil viure en realitat una ecologia pràctica, diguéssim, no? Podem ser ecològics teòrics, no? Però després també el viure amb menys per viure millor, no? O sigui, amb aquest esperit, no? Això també és una cosa que és molt dintre de l'ADN cristià. Totalment, totalment. O sigui, de fet, és l'essència, no? O sigui, per això el Sant Pare diu que fa falta virtuts, perquè tu pots tenir la teoria, però si després no tens virtuts, no pots viure en conseqüència, no? Llavors fan falta el desenvolupament de les virtuts, no? Jo crec que hem de posar de moda virtuts com la sobrietat, no? Jo l'altre dia les preguntava als meus alumnes, sabeu què vol dir sobrietat? I em van dir, no sabem, no sabem. Clar, potser pensen sobri, un que no està borratxo, no? Però vull dir que és molt més, no? Perquè és viure d'una manera austera, no? En fons és l'esperit de pobresa cristiana i que és molt alliberador, no? I, bueno, és tot un repte, no? Que hem de treballar en aquesta línia, no? També la solidaritat, la generositat, o sigui, moltes virtuts contribueixen a fer un bon ús dels recursos i pensar en els altres, no? El tema del clima, que em preguntaves, clar, hi ha un gran moviment que es diu justícia climàtica, perquè diuen, aviam, el canvi climàtic l'hem fet països desenvolupats, quasi tots hemisferi nord, i els que estan patint més les conseqüències de l'escalfament global són els països en vies de desenvolupament, els països que estan sobretot a hemisferi sud, no? Llavors, és com una injustícia climàtica, no? O sigui que els que ho han fet i són els responsables no estan patint les conseqüències greus, en canvi els altres sí que l'estan patint, no? Llavors, el papa parla del clima com un bé comú,
Llavors dius, bueno, doncs és que hem de cuidar el clima, no? Què ens costa? Perquè a vegades és com invisible, no el veiem, no? No és com si jo tiro una cosa a terra, doncs veig que sóc una bruta, no? Però en canvi, si jo faig servir el transport públic o, no sé, em desplaço un cotxe particular, doncs només ho sé jo i no veig com contribueixo a fer més escalfament global, no? I ara amb el tema de la pandèmia també ho hem vist, no? O sigui, el papa Francesc, un dels seus aspectes és de hem de mirar el món des de la seva globalitat, si no estic sol en el món, no? I per tant, diguéssim, això ho veiem en la pandèmia, no? O sigui, la pandèmia se soluciona a tot arreu. En un lloc no és solució de la pandèmia, no? I en el tema del canvi climàtic, doncs també, no és una cosa que afecta a la globalitat de països i de societats del món, no només amb una així concreta, no? En aquest missatge ho diuen al principi, no? Al principi parlen de la pandèmia i clar, diuen, què hem vist? Doncs hem vist que tots estem en el mateix vaixell. O ens salvem tots o no ens salvem, no? Llavors, jo crec que la pandèmia dintre, bueno, s'ha dit molt, no? Però dintre de la gravetat i el que hem patit, i continuem patint, per desgràcia, però també podem treure leccions, no? Llavors veiem que tots som vulnerables i tots som interdependents, depenem uns dels altres. I una altra cosa que també hem vist és que varen canviar d'hàbits de seguida, perquè ara anem tots amb mascareta com si fos el més normal i vàrem estar confinats un temps i vàrem canviar d'hàbits, ho vàrem poder fer, no? Llavors es poden canviar d'hàbits, perquè a vegades pensem, no, és que jo visc així i no puc viure d'una altra manera. Bueno, doncs podem viure d'una altra manera, no? Més sòbria, i, no sé, més lliure, més generosa, no? Podem, no? Bé, fins ara era jo que li feia les preguntes a la Sílvia, però avui tenim un micro inalàmbric per aquí, no? I també si algú vol fer d'aquí del públic alguna pregunta, sense vergonya ni res, o sigui, algun del grup del Laudato Si que tenim per aquí, si voleu fer també alguna pregunta, aixequeu la mà i us passem el micro. No sigueu vergonyosos. No s'anima això, no? Bueno, moltes gràcies, perquè aquest col·loqui ha sigut molt fresc, molt entenedor, vull dir que moltíssimes gràcies, ha sigut molt interessant. Com podem, perquè alguns ens diuen, els cristians, arribeu tard, des dels àmbits ecològics i professionalment, Sílvia, treballem amb molts i ens diuen, ara arribeu vosaltres en el debat de la sostenibilitat, dels objectius de desenvolupament sostenible, l'Agenda 2030, què podeu aportar més, que no sigui el debat secular de moltes de les coses que sentim i que les administracions públiques o altres institucions, inclús internacionals, ja ens diuen. Com podem entrar en aquesta línia que vosaltres, el mossèn Emili i tu, estàveu en línia amb el papa comentant d'introduir aquests conceptes de la casa comú, de la custòdia de la creació, com podem entrar amb el creador també, amb Déu? És una mica potser l'aportació específica que podem fer els cristians, com en aquests debats ecumènics i a vegades seculars, amb el món, aquest diàleg que deies, ciència i fe, entrar en aquesta adoració al creador per tenir cura de la creació. Gràcies, Albert. Penso que la creació, entendre que el món és creació, ens canvia la visió del món, totalment, perquè és o pensar que el que veiem és fruit de l'atzar, i que és d'una manera però podria ser de moltes altres, o no, o que té un sentit, està fet per amor, per Déu. Llavors és molt diferent, perquè llavors és veure cada cosa com un regal de Déu i que té un sentit i que a sobre Déu confia en nosaltres per aquesta responsabilitat, per aquesta cura de la creació. Llavors crec que potser també, que aquí hi ha molts catequistes també, hem de treballar molt la catequesis de la creació, o sigui, treballar la creació com un bé, però després no només com una cosa bíblica i ja està, però és que la creació la gaudim contínuament. I ara m'estaven recordant d'aquesta recerca que vàrem fer, que era de religions i canvi climàtic, que la vàrem fer aquí a Catalunya, i era una recerca amb totes les religions presents a Catalunya, que en total vàrem explorar 14 religions diferents,
i es feia una tècnica que es diu focus group, que convides a persones i fas preguntes, no? I ens varen convidar també els de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, que clar, no eren líders religiosos, eren tècnics, no? Llavors, un dia, la primera vegada, va dir el director de l'oficina, va dir, és que clar, nosaltres, des de l'oficina, com el canvi climàtic ja ens ha arribat, el que estem intentant treballar són solucions tècniques, científico-tècniques, per adaptar-nos al canvi climàtic i intentar mitigar el canvi climàtic. Però diu, però és que el canvi climàtic és una crisi de valors. El que falten són valors. I les religions teniu valors. I clar, jo penso que és això que també deia el papa Francesc, no? O sigui, en les religions tenim les motivacions profundes i els valors. El que passa que hem de fer la moda d'aquests valors. O sigui, hem de posar de moda el tenir cura del planeta, tenir cura de les persones, vincular el planeta amb les persones. O sigui, no sé, hem de posar de moda la sobrietat, no ser igual de consumistes, o sigui, hem de posar de moda aquestes coses, no? I a vegades com desenvolupar aquesta visió com planetària, com un cor planetari, que cada cop que consumim una cosa pensem que hi ha darrere, no? O sigui, vivim molt globalitzat i potser estem consumint una fruita que ve del Brasil o una samarreta que ve de la Xina, no? Llavors, és difícil a vegades veure què hi ha darrere del que consumim, no? Si hi ha un impacte ecològic o si hi ha un impacte social. I clar, i això a vegades pensem que som innocents, no? Però, i això també ho hem parlat amb el Pau, no? Benet XVI, no? I ho recull el papa Francesc, diu que comprar és un acte moral. Jo no sé, no? Si la gent ens confessem de jo he pecat perquè consumeixo massa o jo no m'estic plantejant, és que és un acte moral, no? Perquè darrere estem fent un bé o un malament, no? O sigui, llavors no és indiferent, no? Jo crec que podem aportar moltíssim perquè podem aportar aquestes raons profundes i podem aportar valors i podem aportar virtuts, no? El que passa és que les hem de viure nosaltres, primer de tot, no? Bueno, i és veritat que hi ha gent que no creu i hi ha gent que sí que creu, no? I la fe en un creador, doncs, bueno, la compartim també amb els musulmans, amb els jueus, no? I clar, el fet de saber que el món doncs, l'ha creat Déu pensant en nosaltres, pensant en els que venen al darrere, no? Tota l'evolució cosmològica, Déu ha anat preparant al llarg de tants milers i milers d'anys, no? Un univers que sigui capaç de que pugui haver-hi vida en un planeta tan perdut com el nostre, no? Doncs això d'aquí és un regalazo, no? I veure des d'aquesta perspectiva de Déu, jo crec que nosaltres, els creients, ens ajuda a tenir cura, no? O sigui, és una cosa que ens estimula a tenir cura. Potser un no creient no tindrà aquest estímul, però sí que és veritat que aquesta aportació del creador, doncs jo crec que ens fa com més conscients i ens dona aquestes motivacions profundes, no? per la cura de la casa. Jo crec que hem de vincular també, com la teologia de la creació amb la teologia moral, no? O sigui, amb el que seria la doctrina social de l'Església, no? O sigui, que no queda només en la teoria, no? Sinó després passem a la virtut, no? I aquesta és una aportació del papa que també ha desenvolupat en una altra encíclica, no? Fratelli Tutti, no? Que també és aquesta idea, no? O sigui, tota la fraternitat, no? O sigui, tots els homes i dones del món formem una fraternitat, som germans, no? Estem creats de ser germans, i també aquesta dimensió social de la globalitat, no? I ecologia i globalitat i injustícia social en altres parts del món són temes que el papa subratlla que estan molt lligats. I a vegades ens costa veure aquesta globalitat de que el que fem aquí té aquest impacte, no? Jo crec que això d'aquí és una aportació que és destacable i molt important. No sé si algú té alguna altra pregunta. Mira, allà darrere. Sílvia, moltes gràcies. Emili també. Ha sigut una xerrada molt interessant. Jo només volia dir què opineu si el fet de pensar... És molt important el que has comentat, Sílvia, de fer la Laudato Si ja ho reflexa, que nosaltres hem de, igual que has posat l'exemple del monestir, m'ha agradat molt, pensar en els altres és molt important, que seria el primer pas. Sí, me sentiu bé ara.
seria el primer pas. Creieu que tenim que fer alguna cosa també a nivell d'educació, perquè l'educació en valors, perquè la gent, no els grans i els joves, sinó tothom, pensin els altres. Quin paper creieu que pot tenir l'educació aquí? Jo em dedico a això. Educació per la sostenibilitat, no? Podem continuar parlant, Ariana, no? Però, clar, podem fer moltes coses, no? Primera cosa jo crec que és interessant és adonar-nos del nostre impacte en el planeta, no? Fer el càlcul, per exemple, de la nostra petjada ecològica o petjada de carboni per ajudar-nos a ser conscients, no? Ser conscients, primera cosa, no? Després crec que també és interessant vincular els aspectes socials amb els ambientals. Perquè, clar, si dius tenir cura del medi, doncs la gent diu, bueno, doncs que pesats, no? L'Ajuntament, la recollida selectiva de residus, doncs o sigui, pensem, no sé, què té a veure amb les persones, no? Però si veiem el vincle, i a nivell educatiu, per exemple, jo crec que ajuda molt, o sigui, per exemple, aquestes noies que havien fet la recerca d'un dia, només un dia, i ja havien canviat els seus hàbits en un dia, perquè s'havien adonat com de la transcendència de fer més consum d'aigua o no, no? Perquè si ho relaciones amb les persones, o sigui, la relació que hi ha entre l'impacte ambiental i l'impacte social, penso que ajuda molt a tenir aquesta visió integral de la sostenibilitat i que és com una crida al cor, o sigui, que ajuda a fer el canvi. Estimula molt més a fer el canvi si és per als altres que si és per una roca, que no la veig, no m'interpel·la tant, no? En canvi, per les persones sí, no? Doncs jo crec que hem d'ajudar a veure les connexions, no? El papa, Sant Pare, parla moltíssim de fet ho diu al principi de l'encíclica, que tot està interconnectat, no? I parla això, no? La relació que hi ha entre la degradació del planeta i la pobresa, no? Doncs això a vegades no ho veiem perquè ens sembla que està molt distant, no? Jo crec que ho hem de veure, no? O sigui, hem d'apropar-nos. Això és educar, crec que educar. Tenim, bueno, allà al darrere una pregunta. Hola, moltes gràcies, Sílvia, moltes gràcies, mossèn Emili. De vegades des dels mateixos cristians es diu o sentim, no?, que el papa no s'ha de ficar en aquests temes, no? Tu què en penses? Com creus que podríem donar-li la volta a això? No he entès què diguis. Perdó. No, clar, efectivament, critiquen el papa perquè diuen, escolta, però el papa què fa parlant de canvi climàtic, no? Clar, doncs podríem dir el mateix amb els migrants, no? Perquè també el papa va a Lampedusa i tal, o sigui, dius, podria el papa no fer res social, podria no fer res social, no? Però just el Sant Pare diu que és el clam de la terra i dels pobres, no? O sigui, és molt interessant perquè el Sant Pare, per què es diu francès? Ell ho explica al principi de la Lloatzieu, no? Diu que Francès va ser un model de persona que, per una banda, va promocionar la pau, va tenir cura dels pobres i va aprendre dels pobres, va tenir com una relació inclusiva amb els pobres i va amar la pobresa, diu germana pobresa, no? I després la naturalesa, no? O sigui que, i aquestes tres coses, no? Que és com estimar la naturalesa i cuidar-la, estimar la pobresa i promoure la pau, no? Bueno, ho dic perquè sembla que no estigui relacionat, és que està totalment relacionat, no? Llavors el papa ho diu per el que hem dit, perquè en el fons hi ha una argumentació teològica i podríem dir social, no? Moral. El que passa que la gent no veu aquests lligams, no? I diu, bueno, doncs és que hi ha altres prioritats, no? De fet, va haver-hi un xat, no?, que va córrer, que era bastant horrorós, no?, que es ficaven amb el bisbe, no?, l'arquebisbe de Barcelona, perquè deia una cosa, no?, sobre el medi ambient. Llavors, dius, home, doncs és que totes les persones podem opinar, no? I el Sant Pare també pot opinar, però és que aquí el Sant Pare no només opina, sinó que ens fa una crida a tenir un comportament més sostenible, però en aquest enfocament, no?, per tenir cura al planeta. O sigui, és una responsabilitat moral. Jo crec que el papa ens recorda, però que no és el primer papa, perquè els papes anteriors també ho van recordar. I, diguéssim, també a la història de la humanitat hi ha problemes nous que van sorgint i que abans no existien, no? En el segle XIX, doncs, sobretot el tema de la revolució industrial, no? I hi ha una novetat, no? En la classe treballadora,
com es tracta aquestes persones, no? I aquí comença, amb el papa Lleó XIII, no? Doncs, la doctrina social de l'Església, rerum novarum, no? Les coses noves que estan passant. No? Hi ha hagut una doctrina, no? Sobre el tema del treball, que inclús arriba fins a Joan Pau II, no? Perquè és una novetat i el que s'intenta fer en aquests àmbits és fer una lectura des de l'Evangeli, no? I surten coses molt interessants. En el segle XX hem tingut altres revolucions d'aquest tipus, que seria tot el tema de la bioètica. No? O sigui, la humanitat ha tingut unes noves capacitats d'actuar sobre la pròpia persona que també ha calgut com una lectura de l'Evangeli. No? O sigui, podem fer això d'aquí, la fecundació in vitro, les cèl·lules mare, hem de clonar persones, són coses, per què s'ha ficat l'Església aquí? Perquè són coses que afecten a la persona, i per tant aquí es fa una lectura, diguéssim, des de l'Evangeli. I el canvi climàtic és un tema que també afecta a la persona, a nosaltres i a les del futur, i per tant també cal aquesta lectura teològica, i és una novetat, perquè això comença amb la revolució industrial. Abans aquest problema no el teníem, i per tant, i potser d'aquí 100 anys hi haurà noves facetes, noves coses de la humanitat que també demanaran aquesta visió des de l'Evangeli. Teníem una altra per aquí, que serà l'última ja, la del Pau. Sí, enllaçant amb el que deia ell, recordo que alguns dels arguments que sortien en aquest fil de conversa contra el cardenal, contra l'Omella, deien alguna cosa així com si Déu ha dit, si Jesús va dir doneu al Cèsar el que és del Cèsar i a Déu el que és de Déu, i altres moments, altres cites de Jesús podríem recordar que de vegades ens fan aquesta dicotomia entre el cel i la terra, guardeu-vos tesors al cel i no els de la terra. Hi ha molta gent, i jo puc entendre-ho, de vegades inclús penso, potser tenen raó, que dius, ostres, és que al final l'únic que queda és el cel, perquè morirem, no? Llavors, a mi m'agradaria una mica que ens ajudéssiu a entendre l'esperança cristiana des del punt de vista que esperem un cel nou i una terra nova. Perquè moltes vegades una de les coses que ens poden frenar, a mi concretament, jo sóc el primer que demà mateix agafaria i estimbaria el meu cotxe perquè no el vull, perquè crec que si me'n vull a Saragossa doncs no me n'hi vaig i punt, em quedo aquí. O sigui, el que vull dir és que crec que hi ha passos molt radicals que es podrien fer, que podríem plantejar-nos i diríem, això no em porta enlloc, perquè de vegades quan agafem aquestes posicions radicals el que ens passa és que estem totalment enfrontats amb el món. Si jo demà dic no vull mirar més el WhatsApp, doncs potser algú dirà, escolta'm, doncs jo vull enviar missatges. Si jo demà dic, doncs qualsevol cosa, d'alguna manera et poses a la defensiva contra el món i això va justament en contra de la reconciliació amb tots, perquè jo crec que la conversió ecològica ens porta cap a una harmonia, amb totes les coses i amb totes les persones. Quan l'actitud amb la que tu vols fer la conversió ecològica justament et posa en contra dels altres, no és bona. Aleshores, quina és l'esperança que ens pot moure cap allà? Perquè si l'esperança només està en el món, de vegades sembla que o faig alguna cosa o això peta. I si l'esperança només està en el cel, és a dir, que ja ens morirem i Jesús vindrà i ens salvarà tots, aleshores sembla que no ens preocupem tampoc pel que pugui passar a l'altra punta del món. Aleshores, quina és aquesta esperança? On es posa? Jo diria aquí, a vegades, des del punt de vista cristià, pot haver-hi el perill de l'espiritualització de les coses. O sigui, aquí és lo material, després està lo espiritual, i per tant, diguéssim, el cel és un lloc espiritual que no té res a veure aquí, i pot haver inclús la idea de dir, doncs mira, total, en aquest món estarem un temps i després anirem a un altre lloc, o sigui, el que passi aquí, doncs mira, total, això ho abandonarem, no? Però aquesta no és la visió cristiana de l'univers. De fet, nosaltres, diguéssim,
som la religió de l'encarnació, no? Som la religió que valora la carn, que la vida espiritual no és espiritual al marge de la carn, sinó carn ungida de l'Esperit Sant, no? Que la salvació no és fer-nos acòsmics, o sigui, sortir del cosmos, sinó tot el contrari, no? Doncs integrar-nos millor en el cosmos, no? I l'esperança cristiana és que el cel nou i la terra nova no és un altre univers paral·lel que està en un altre lloc i que fem una migració, sinó que és la resurrecció. O sigui, el cel nou i la terra nova és aquest cel i aquesta terra, aquest univers ressuscitat, transformat, la seva Pasqua. Si et fixes, una cosa molt interessant és que el cos de Crist, aquell mateix cos que va estar a la creu i no un altre, és el que ressuscita sense deixar de ser cos, sense deixar de ser creació. Llavors, aquest món és el que esperem que també aquesta resurrecció global del món. I això fa que ens sentim com més aborígenes d'aquest món, saps? O sigui, com més implicats aquí en el món, que no és una cosa d'una terra de pas, no, és el nostre terme també, I això ens responsabilitza més aquí, tot i sabent que esperem aquesta Pasqua de la creació, aquest cel nou i la terra nova, que serà la fi del temps, però que això ens porta ja a tenir cura del que tenim aquí, perquè no és una cosa a abandonar, sinó que és la cosa que serà transformada. O sigui, el papa Benet XVI, també una vegada que li van fer una pregunta semblant, ell citava, per una banda, el text de Romans 8, això de que la terra gemega i està com plorant i patint dolors de part, i deia, espera com la contribució dels fills de Déu. Penso que és molt maco això, perquè deia com la contribució que és això, que els cristians visquem la filiació divina, que sabem que som fills de Déu i això no ens diu, mira, som espirituals i tal, sinó ara jo he de treballar i he de treballar bé i a través del meu treball i del meu comportament heu de contribuir al bé comú, hem de contribuir a fer un món millor. Llavors això és tasca i responsabilitat de tots, és el que han dit, està en el Gènesis, que Déu ens diu, treballareu la terra, doncs clar, és treballar-la com sabidoria i amor. Llavors, clar, hi ha com aquest fil d'esperança que diu Sant Pau, que ve del comportament, podríem dir, dels fills de Déu, que podríem dir els cristians o els que es comportin com fills de Déu. Jo penso que clarament és un fil a l'esperança, però clar, ens hem de remengar, hem de ser responsables i comportar-nos així. Molt bé, doncs veieu que és un tema que dona per molt. Aquest és una part, he tingut la sort de poder parlar amb la Sílvia. També m'agradaria saludar els que ens esteu veient des d'internet avui i potser posteriorment, i també animar-vos a seguir el nostre canal de YouTube, a donar-li un like, que això sempre ajuda, i a donar-li aquesta difusió, perquè és un tema que també és important que anem difonent. I per tant, Sílvia, moltes gràcies per les teves paraules, i és una sort poder-te tenir entre nosaltres i disfrutar-te, i el grup Laudato Si de la parròquia té més activitats que les anem posant en el full parroquial i també a darrere de l'església hi ha un panell en el qual hi ha totes les activitats, o si no a la pàgina web podeu tenir tota la informació. Així que, Sílvia, moltes gràcies i un aplaudiment a la Sílvia. Molt centrat. Molt centrat. Moltes gràcies. Gràcies, ja està. Molt bé. Bueno, doncs moltes gràcies. Bona nit.